Vés en compte! Estàs en tot al mig! Perdó, estàs bé? Busca't un treball. ¿Sabes qué? Pues yo me he comprado aquestes arracades noves i aquest anell. M'encanta, no te'ls has comprat? No sé, a qualsevol joieria d'aquelles allà del barri, ni idea. Ja m'han agradat aquest banjoi, però... Però si aquest és el teu noi. Tenia un altre! On vas? Però, espera! Adéu. On està? Moltes gràcies, què puc fer per tu? Vine. Ho has trobat? Sí, ho tenia fet, home. És molt bona persona. Què creus que podríem fer per ell? I aquests quadres? Es dedica a pintar obres d'art. Són preciosos. Aquest quedaria genial en aquella paret. I, bueno... Víctor, vine un moment, vine. Hola. Tu no tenies una galeria d'art? Sí, tinc una galeria d'art. M'agradaria exposar algun d'aquests quadres. Què et sembla? Bé. Doncs m'agrada molt aquest quadre. Sí, la veritat és que hi ha un rotllo així. Sí, el quadre està molt realista, la veritat. ¿Qué tal estás? Yo muy bien, ¿y tú? ¿Qué tal las vacaciones? Perfecto. ¿Y año nuevo? Ai, em sembla que tu tenies un, però que sí, brutal. Pensava que